L'any que ve, fer servir els transports públics de Barcelona sortirà una mica més car. Per exemple, la T10, que és la targeta més utilitzada, costarà 50 cèntims més que ara. També s'ha anunciat una novetat que a alguns de vosaltres us pot anar bé. Hi haurà una targeta nova, la T12, que serà exclusiva per nens. La podreu utilitzar els que tingueu entre 4 i 12 anys i costarà 35 euros. Amb aquesta targeta podreu fer tants viatges com vulgueu en transport públic durant un any. Té 23 anys i des d'ara també una pilota d'or. Ja se sap el guanyador d'aquest premi futbolístic. Gols com aquests han donat a Cristiano Ronaldo la pilota d'or 2008. Cada any els periodistes de la revista France Football trien els seus futbolistes preferits i el que rep més punts s'emporta la pilota d'or. Leo Messi no n'ha tingut prou amb jugades màgiques com aquesta ni de guanyar la medalla d'or en els Jocs Olímpics de Pequín i finalment ha quedat segon a força distància. Participen en una competició que es fa cada any en honor a Roseta Mauri, una reusenca que va arribar a ser primera ballarina de l'Òpera de París. S'hi pot veure una mica de tot, des dels estils més moderns, com aquest, fins a dansa clàssica, claqué o flamenc. En total s'hi han presentat uns 350 alumnes. Imprescindible tenir més de 9 anys i estudiar en alguna de les escoles de dansa de les comarques de Tarragona. La pista de gel més gran del món. Té 3.200 metres quadrats i la trobem a la principal plaça de Ciutat de Mèxic, a Nord-amèrica. Aquest és el segon any que la instal·len i l'estrena l'any passat va ser tot un èxit. Hi van patinar 4 milions de persones. Hem vist moltes fades, Les fades concedirem un... però cap com l'Otília. Els seus cabells, el seu vestit, canvien de color segons si està contenta, amoïnada, enfadada. És la reina de les fades. Però el seu bosc està en perill. Serà un nen, l'Artur, qui l'ajudarà. Un món fantàstic us espera a El lladre de gorres, de Cornelia Funke, un llibre de l'editorial Bromera. Imagineu-vos una mena d'arbre de Nadal estirat al vestíbul del centre comercial del Maremagnum a Barcelona, on la gent hi pot pintar i posar adhesius solidaris. M'explico. La part de pintar l'han cobert uns grafiters, que ara veureu, i la part dels adhesius es pot anar omplint amb els que es poden aconseguir a les botigues del centre. Tot plegat forma part d'una campanya per recollir diners que aniran a parar a una associació que ajuda joves barcelonins que ho necessiten. Demà el sol no el veurem per enlloc. Tot el mapa de Catalunya està ben tapat de núvols. Nevarà al Pirineu de Lleida, plourà per Ponent, pel sud, pel centre i també a la costa. Ara, sembla que no seran pluges gaire fortes i que el termòmetre continuarà com avui. També plourà al nord i centre del País Valencià i al sud de les Illes Balears.